Un edifici històric de Sant Feliu de Llobregat i el centre neuràlgic de la columna vertebral de la via. Un espai marcat pel trànsit i les corredisses quan s'escolta el tren. En l'àmbit D, ens centrarem en l'espai que actualment ocupa l'actual estació de tren i el casal de la gent gran. A continuació, detallarem les actuacions que proposa Rambla Major sobre aquest àmbit i les opcions que es plantegen sobre l'edifici de l'estació. En l'àmbit d'edificacions, al barri de Can Nadal i més concretament a l'entorn del casal de la gent gran, es preveu la construcció de nous edificis. Rambla Major preveu una nova illa d'edificis. Un d'aquests serà un nou edifici d'habitatges, de mitjana alçada, amb ús comercial a la seva planta baixa i situat paral·lel al passeig Bertran i a la nova avinguda. L'altre edifici proposat estarà destinat a equipament i es situarà paral·lel al carrer de Pi i Margall. Referent a les actuacions a l'espai públic, en aquest tram de la nova avinguda central, el projecte Rambla Major preveu un pas de circulació restringit al costat muntanya. L'espai d'ús cívic en aquest tram incorpora arbres, preveu zones d'ombra i disposa de zones enjardinades i de passeig. Pel que fa a la circulació de bicicletes en aquest tram de la nova avinguda, el projecte Rambla Major el preveu pel costat muntanya. Referent a l'espai davant del casal de la gent gran, el projecte Rambla Major preveu una plaça pública de caràcter polivalent a l'espai posterior del casal de la gent gran, delimitant amb la nova avinguda. En referència a les actuacions a l'espai de la plaça de l'estació actual, Rambla Major preveu un espai d'ús cívic i incorpora un mural de memòria de l'estació a l'actual mur posterior del casal de la gent gran. El manteniment de l'actual edifici de l'estació és incompatible amb el projecte constructiu elaborat per Adif. A més, el seu trasllat total és impossible a causa dels materials amb els quals va ser construïda. Des de l'Ajuntament de Sant Feliu s'ha treballat per preservar la memòria històrica de l'edifici en col·laboració amb el Departament de Patrimoni de l'Ajuntament de Barcelona per tal de poder executar un desmuntatge controlat. Per aquest motiu, atenent a la reivindicació ciutadana, el ple municipal va aprovar, el juliol de 2021, incloure una segona pregunta a la consulta sobre la recuperació de la memòria de l'estació. L'opció més votada ha estat la d'integrar un espai de memòria de l'edifici original a la nova estació de Sant Feliu. Aquesta proposta incorpora un espai de memòria de l'antiga estació a l'estació definitiva. Aquesta opció ja es planteja dins del projecte elaborat per Adif i això fa que el cost sigui més reduït. Dins del projecte es contempla la col·locació d'elements fotogràfics als passadissos dels intercanviadors de les andanes i un espai de memòria amb elements simbòlics per tal de crear un equilibri entre el present i el passat de Sant Feliu. Existeix la voluntat de recuperar i guardar els elements històrics i patrimonials més rellevants de l'edifici actual, per la qual cosa es realitzarà un desmuntatge controlat per fer una retirada d'elements ornamentals. Recordem que la comparativa d'aquest projecte d'urbanització de l'espai alliberat per les vies del tren ofereix una informació detallada sobre el projecte Rambla Major, exposant de forma neutral les aportacions en termes d'edificació i espai públic.